Bon dia Catalunya, que diu la gent de Twitter. Jo dic bon dia Països Catalans perquè així som inclusius i les illes i el País Valencià també formen part d'aquest país i nació que volem construir. La cosa és que no és bon dia, me sap perquè duc un monyo. Són les 5:41 i no he dormit tota la nit. Per què no has dormit, Gala? Pues perquè te'n vas a Barcelona en 2 hores. Estàs esperant este dia des de fa segurament tota la teua vida, voler-te anar a Barcelona a estudiar. I ara que te'n vas no pots dormir i estàs nerviosa. I dic, pot ser fer-me vlogger ara? Un dia de setembre a les 5 del matí o a les 6? És bona idea. Segur que no. Vaig intentar dormir perquè em cal. Bona nit. Bon dia. Ara sí que podem dir bon dia. Em fa moltíssima pena, està tot buit, o sigui, la tassa del cafè d'este matí, els armaris estan superbuits. He dormit 1 hora i mitja al final, són les 8. Estoy de veritat. Tu no mires, tu mires rec. Està acompanyant esta preciositat amiga a Barcelona. Anem supercarregades i és una aventura, la veritat. I la mire. 4 hores en el cotxe. Estem arribant, mos ha plogut, mos ha fet sol, hem hagut de reduir un muntó perquè estava diluviant. Per fi estem arribant a Barcelona. 11 euros de peatge, de Tarragona a Barcelona, de València a Barcelona gratis i de Tarragona. No, de València a Tarragona gratis. De València a Tarragona gratis i de Tarragona a Barcelona, mani. No pot ser això, Pedro Sánchez, no pot ser això. Un dia genial per a fer un vlog. El viatge és superbé, superguai. Hem entrat a Barcelona després de conduir per València, ningú problema, aparcat superbé, mos hem aclarit genial tot. Vos obri la porta de casa perquè a mi no. La clau no m'obri, no li dona la gana d'obrir. I tenim més maletes en el cotxe perquè estem de mudança, de trasllat, i no podem entrar en casa. I jo no sé si vull tirar-me per les escales. No. Però... No vol. És un show, això. Hem demanat a un veí que ens obri la porta de casa i el veí s'ha quedat... Com? Perdona? Primera, crec que no ha entès massa bé el meu accent. I segona, s'ha quedat... No t'he vist mai qui eres. Clar, com m'ha de veure si és la segona volta que vinc així? Avui espero dormir en ma casa, si no... Sí, segura que sí. Sí, és que no tenim alguna opció. No, és que sí. Ja hem pogut, al fin, he canviat la mascareta i tot, de l'agobio que... Cap allà no és. Estem venint a descarregar després de 2 hores. Hem arribat a Barcelona a la 1? A les 2? Són les 4. Hem pogut entrar i ara ja anem a descarregar. És que és un dia per gravar i un record que mai oblidaré. Ens hem canviat i hem vingut a la Sagrada Família. Ai, no es veu tot? Que li han posat la cosa barrada perquè és la diada. Bueno, d'ací 2 dies. I res, ja anem a casa, a sopar i a continuar fent vida barcelonina. Però és que és preciosa, és que vaig deixar de gravar per a contemplar-la. La veritat és que no he continuat fent el vlog perquè se m'ha oblidat, no estic feta per això, però com ha sigut un dia superestressant perquè de veres que avui he pensat en tirar-me per les escales i no una volta, i res, que va ser un altre dia en el qual no em posaré a gravar com una loca ni pel carrer perquè tindré vergonya. Gala del futur. No tornes a fer aquestes coses, no se't donen bé, no complixes, passes de tot. Bona nit. Per què no has dormit, Gala? Pues perquè te'n vas a Barcelona en 2 hores. Estàs esperant este dia des de fa segurament tota la teua vida, voler-te anar a Barcelona a estudiar. I ara que te'n vas no pots dormir i estàs nerviosa.